Llavors també s'ha analitzat els errors en el domini temporal. Hem obtingut dos tipus d'errors, errors aïllats en el temps, com mostra aquesta gràfica. Per un grup de fotogrames es mostra l'identificador de càmera en cada cas i es poden veure dos errors aïllats que són a la càmera seu. Això gràficament també s'ha analitzat i s'ha vist que representa una confusió entre el mateix pla però de diferents maneres de l'estadi. Llavors aquests errors es pot intuir que es podrien solucionar amb una tècnica de filtrat temporal. Un altre cas, un tipus d'error és els errors continus en el temps, on estem en un grup de fotogrames que estan etiquetats malament. Llavors, per exemple, en aquest cas, aquest error es deu a càmeres que graven la mateixa zona, però des de diferents punts de vista. En el cas dels fotogrames que van al Canal Parlament, analitzats, que són de l'ordre d'uns 4.000, s'ha analitzat sobre un paràmetre que han reduït i també el nombre d'identificadors de càmeres és molt baix. Llavors, els resultats han sigut millors. Es pot observar que hi ha dos descriptors que donen un 88% d'encert. S'ha realitzat la classificació del conjunt de prova amb el descriptor de color perquè en general dona millors resultats. Llavors, el percentatge d'encert per cada càmera ha sigut aquest. Llavors es veu que en general les càmeres han donat un percentatge d'encert menys una que seria aquesta càmera que fa diferents tipus de pla. Això es deu a una confusió amb altres càmeres que fan un pla similar i que tenen moltes més imatges etiquetades que aquesta, que la 5. També, per veure la font dels errors, s'ha fet la mateixa mètode de confusió. I al domini de les telenotícies encara tenim menys identificadors, que són 5, i s'han analitzat unes 1.000 imatges clau. Llavors, els resultats han sigut millors. Per veure la font dels errors hem agafat una K més gran, una K igual a 4, i aquest ha sigut el resultat. Per cada càmera es mostren els percentatges d'encert i llavors es pot veure que hi ha una càmera que es confon amb una altra que és la 3 amb la 2, que són les dues càmeres que representen els presentadors. Llavors, per últim, presento les conclusions a partir dels resultats i les aplicacions que podria tenir el projecte i una mica les línies de treball futur. Els descriptors que han donat millors resultats són els descriptors de color i com es podria intuir sobre l'estudi de diferents articles, a l'estat de l'art, i les CAs en general han sigut bastant baixes. L'origen dels errors s'ha detectat que es deu a càmeres que fan diferents plans i una possible solució a això seria una classificació per plans. Després, també hi ha càmeres que tenen poques imatges etiquetades que es confonen amb altres que tenen més imatges. Llavors, les aplicacions d'aquest sistema en el domini esportiu podria ser la detecció d'esdeveniments o la detecció de plans generals i que s'ha vist que ha donat bons resultats. En el cas de Canal Parlament i Telenotícies, detecció de persones o d'objectes als vídeos. L'avantatge d'aquest projecte és que és un sistema genèric que pot servir per a qualsevol domini. Llavors, les línies de treball futur plantejades són l'estudi d'altres classificadors, com són el Supervector Machine o aquest negociat. A través de la implementació del sistema ja seria fàcil. I l'estudi del comportament temporal per poder solucionar els errors aïllats en el temps. Una tècnica que s'ha proposat és fer servir el mateix algoritme, KNN, però en domini temporal. Llavors, això és tot. Us agraeixo l'atenció i només comentar-vos que l'evolució del projecte es pot seguir en un blog on s'està publicant cada setmana els avenços.